Tothom aquí veu sèries i pel·lícules, no és cap novetat. El cinema és un dels mitjans més populars, porta entre nosaltres des de fa més de 100 anys. Ara encara més amb el sorgiment dels serveis de streaming, que ens bombardegen amb contingut constant per aconseguir la quota més alta possible al mercat. Sovint, la majoria d'aquest contingut és mediocre, o directament una puta merda. Però dolent o no, el cert és que sembla que ja està tot una mica vist. Tenim sèries i pel·lis de mafiosos, de fantasia medieval, de la Segona Guerra Mundial, de superherois, de noies fent coses de noies, de nois fent coses de nois... Però hi ha vegades que decideixes donar una oportunitat, un vot de confiança, i te n'adones que encara és possible fer obres que no només siguin originals, sinó que tinguin un nivell d'excel·lència mai abans vista en una obra d'aquest tipus. Una feina realitzada per tot un equip de guionistes, animadors, muntadors, productors i directors posant-hi els 5 sentits i tota la cura possible per explicar una història. Aquesta sèrie, per mi, és Arcane. Una sèrie que ha canviat la meva relació amb el món del cinema i de l'art en general. Una sèrie que, al meu parer, ja és una de les millors de la història. I tot això amb només la primera temporada. Aviam, jo no he estudiat llenguatge cinematogràfic, tampoc fotografia, belles arts ni res que m'hagi donat cap coneixement teòric. Simplement em fascina l'art i la seva lectura. Arcane segurament sigui una sèrie superior a les meves capacitats d'anàlisi i no tinc cap dubte que hi ha gent que pot esprémer molt més aquesta sèrie que jo. És per això que, més aviat que una anàlisi rigorosa, aquest vídeo és una carta d'amor a la sèrie. Tot i que faré tot el possible per a mostrar a través d'exemples i arguments per què penso que el treball darrere aquest projecte és tan digne d'elogi. Aquesta sèrie pot ser comentada a través de molts elements i perspectives. És per això que la meva anàlisi està estructurada a través de 5 punts. Direcció, ús de la violència, colorimetria, dualitat i subtext polític. Dit això, endavant amb el vídeo. Quedar-se amb una sola escena d'aquesta sèrie és molt complicat. Arcane no té una sola seqüència o plànol que no afegeixi significat i profunditat a l'obra. No cal menystenir això. Cada les aproximadament 6 hores que dura la sèrie, els creadors s'hagin assegurat de no deixar ni un sol instant sense aprofitar, deixa clara la cura i l'esforç darrere del procés creatiu. Tot i això, si he de decidir, em quedo amb l'escena que més em va impactar. La que em va fer entendre que aquesta sèrie no era com les altres. M'estic referint, de fet, a la primera escena de la sèrie, la massacre del Pont del Progrés. Ens trobem en un dels moments més foscos de tota la sèrie. Una revolta popular ha esclatat a Zaun i decideix alçar-se contra Piltover, que envia els Enforcers, el seu cos policial, per a massacrar els revoltats. L'escena obre amb un plànol holandès en contrapicat que mostra com una de les torres del pont s'alça imponent. El pont, que serà present durant tota la sèrie, és un símbol de la imposició i control de Piltover sobre Zaun. Des del més alt del pont, unes estàtues esculpides en metalls s'alcen com a testimonis de la matança. Aquestes mostren clarament el seu desaprovament amb els fets que s'han donat al pont. Una de les dues plora, mentre que l'altra li nega la cara a l'escena. Fins i tot s'esvaeix, com si l'escena fos massa per ella. Em fa pensar en una al·legoria divina, una manera de dir-nos que cap deïtat té res a fer aquí, que això és obra i responsabilitat únicament dels homes. L'escena segueix amb un altre plànol en contrapicat del pont, del qual emergen uns cables que s'allarguen fins als laterals del plànol i que fan la impressió d'atrapar-nos amb els seus interminables braços. La direcció ens situa en la perspectiva de la gent de Zaun, dominats i esclafats per Piltover. Tota l'escena està tenyida d'un vermell intens que imita la llum d'una bengala, que se sobreposa al negre, l'altre únic color important a la composició. Aquest vermell es recorda no només a la intensitat de la lluita, sinó al vessament de sang. La Powder canta una cançó sauní sobre la pau i la fraternitat amb el poble de Piltover. La cançó, que sona de fons durant bona part de l'escena, ens recorda el subtext d'aquesta massacre, de com d'injusta és. No només centenars de persones desarmades han estat assassinades per part dels cossos policials de Piltover, sinó que aquest aixecament només tenia com a objectiu alliberar-se de la misèria i l'opressió que se'ls imposa. L'aixecament no neix arran de l'odi i el desig de destrucció, únicament de la llibertat. I la cançó de la Powder, que simplement demana a Piltover una penyora, un simple penic ensenyant l'amistat, acompanya l'escena per acabar de rematar un moment tan fosc.
Un tret interromp la cançó de la Powder i del fum emergeix un enforcer que executa sense cap tipus de pietat un protestant. Petit esment als gargots de la Jinx que dibuixen uns ulls i un somriure malvat al cas de l'enforcer i unes creus en els ulls d'un Sauni mort. Ja tan aviat la sèrie ens anticipa la seva futura transformació i l'opressió de Piltover com un dels motius principals d'aquesta. La cançó acaba amb la Powder i la Vi apropant-se a l'escena, on arriben a veure en Vander atonyinant un dels enforcers a cops de puny. Entre les restes troben els cossos de sons pares i la Vi trenca a plorar. És aleshores quan en Vander decideix llançar els seus punys metàl·lics i fugir de l'escena amb dues nenes als braços. L'escena finalitza amb la Vi, observant-se els policies amb odi i rancor, just abans de redirigir la seva mirada a Piltover, que s'alça imponent i llunyana sobre l'escena. I és aquí on es planta la llavor del futur conflicte, en una orfa que ha vist com el poc que tenia li era arrabassat. Collons, després d'una escena tan específica i fosca, la sèrie només pot seguir amb una més fosca encara. Oi? Doncs no. Ara la paleta de colors és neta, amb colors clars. A la composició predominen plànols generals i amplis que deixen espai als seus personatges, que es veuen petits en comparació a la resta de Piltover. El to general és despreocupat i optimista. I és que, per una banda, són en un món que els supera, massa gran perquè el puguin arribar a entendre del tot. I per l'altra, al capdavall, per molt d'odi que tinguin contra Piltover, aquesta també resulta una via d'escapament per al món repugnant que se'ls ha donat a Zaun. A mi m'agrada aquesta escena. En to, color i composició sembla la típica aventura d'adolescents. I m'agrada precisament per això, perquè serveix per a contrastar amb la següent escena. I és que aquest enfocament no dura gaire, i aviat tornen als carrers de Zaun, on la paleta de colors es torna més fosca i la càmera enfoca els protagonistes de cara, i els situa en una composició tancada per a anticipar l'emboscada que són a punt de patir. I és a l'escena de la baralla on Arkane reprèn el seu to habitual. També m'agrada com Arkane tracta la violència i la marginalitat de Zaun en aquesta escena, en cops secs i lletjos. Una coreografia gens estilística que dibuixa a la perfecció la desesperació i la baixesa de que, al final, són uns adolescents atonyinant-se per les sobres robades dels barris alts. No és maco ni èpic, no és un combat de bola de drac. Són uns nens pobres barallant-se i nosaltres ens observem alienats, des de la distància, sense gaudir-ho gens, tal i com la Powder s'ho fa. Però, com no podia ser de cap altra manera, ningú a Zaun pot escapar de la violència. M'agrada molt el plànol final de la baralla. En aquest se'ns mostra com d'imponent pot arribar a ser la Vi, que imposa el seu rostre intimidant al ganivet, que es veu petit en comparació a ella, i de fet s'amaga amb un moviment cap a l'inferior del plànol. Arkane aprofita tots els recursos disponibles per expressar el seu missatge. Abans que en Jace s'enfronti al judici del Consell, hi ha dues escenes en què es mostren els seus aliats, els Kiraman i Mel Medarda. Aquests, però, no seran de forma altruista. No, cadascú té uns objectius ben clars. Per una banda, la Mel vol donar suport a en Jace perquè les seves invencions situïn Piltover al mapa. No tant pel Piltover, sinó per a demostrar-se a ella mateixa que Jon és l'ombra de la seva família. Per altra banda, els Kiraman, liderats per Cassandra, decideixen donar-li suport. No per aprofitar-se d'ell, sinó perquè, com els seus patrocinadors que són, el veuen com si fos seu, cosa que queda claríssima quan Cassandra es retoca les arracades. D'aquesta manera veu en Jace com un complement, una peça de la seva propietat. M'agraden molt aquestes dues escenes perquè serveixen d'advertència sobre el pou de víbores que és la política Piltover, i on en Jace tot just ha caigut. També m'agradaria destacar l'escena de presentació de la Jinx. En aquesta, dos Firelights encenen una bengala que tenyeix la càmera de vermell. En cert moment, la càmera se situa davant d'ells i els tanca entre les caixes i el carcament. El to d'aquesta escena, de sobte, és gairebé la d'una pel·li de terror. És realment significatiu que les primeres armes que fa servir siguin granades fabricades per ella mateixa, un clar símbol de la seva evolució. Si abans la Powder era una nena que furgava entre les escombraries en busca de peces pels seus invents, que mai funcionaven, ara la Jinx és una experta fabricant armes i explosius. De vegades la direcció veu fins i tot de clàssics de l'art, com ara l'escena on la Powder és adoptada pel Silco, i on el seu ressentiment i tristor per l'abandonament de la Vi queden palesos amb aquest plànol, un clar homenatge a l'àngel caigut de Cabanel. O en aquest altre plànol, on en Heimerdinger recorda la destrucció de la màgia, que sembla inspirat per un quadre apocalíptic, molt habituals durant el romanticisme. D'altres vegades, la direcció també aprofita per dibuixar metàfores a través de grans escenes,
com ara la del teatre, una clara metàfora de la política Piltover, que és precisament això, un teatre. Els membres del Consell no només són els encarregats de mantenir l'ordre polític injust que subjuga la ciutat subterrània, sinó que són uns corruptes que aprofiten la seva situació de poder per als seus beneficis personals. Em fa gràcia el detall que en Heimerdinger s'observi l'obra en primera fila, no des d'un palc, com la resta de consellers, i que més gaudeixi amb l'obra. I és que sembla que en Heimerdinger no és capaç de veure tota la mentida i corrupció que hi ha darrere de la política piltoviana. La violència és un dels temes principals d'Arcane. La sèrie condueix molts dels conflictes de la trama a través d'aquesta. Arcane, però, no en fa una simple exposició superficial. Els guionistes de la sèrie són plenament conscients de la importància del subjecte que estan tractant i de totes les implicacions que té. L'estudi que Arcane fa de la violència és un sobre el teixit de causes i conseqüències que es dibuixen al voltant del seu ús. La primera escena de la sèrie, de fet, tracta precisament sobre això. La presentació de la Vi i la Powder al pont entre Zaun i Piltover. El detonant de l'espiral de violència i tragèdia en què degenerarà la sèrie. Al capdavall, tot es resumeix a l'enfrontament entre ambdues ciutats, entre opressors i oprimits, entre aquells que decideixen fer ús de la violència per imposar l'ordre polític i econòmic que origina els seus privilegis i aquells que decideixen fer ús de la violència per alliberar-se d'aquests sistemes d'opressió. El nom del pont que separa ambdues ciutats, el Pont del Progrés, remet a aquesta idea, el preu del progrés, a les atrocitats i injustícies comeses en el seu nom i el que interpreta d'algú per progrés. I és que el progrés d'uns és la misèria d'altres. Però és Arcane un al·legat pacifista que critica i ridiculitza els seus personatges per fer-ne ús de la violència? O la postura d'Arcane és més aviat de conformisme i acceptació davant del seu ús, que per molt lleig que sigui és necessari? Com ja he dit abans, Arcane és plenament conscient de la complexitat del tema que tracta, i no es contenta únicament amb dibuixar un relat maniqueista. Ni l'ús de la violència és bo, ni tampoc és totalment injustificable. Els personatges que recorren aquesta normalment ho fan després de trobar-se de cara amb un món injust i despietat. Hi ha personatges que representen el rebuig a la violència. La violència només crea més violència. Així ens ho adverteix en Vander. N'hi ha d'altres que representen l'acceptació d'aquesta, com ara en Silco, però al capdavall la majoria de personatges es troben en un punt intermig, en una estira i arronsa constant entre recórrer a la violència com a resposta als seus problemes o rebutjar-la, com ara en Jace, que en un començament es presenta totalment contrari a la guerra i la violència, però que gràcies a la manipulació que els altres fan amb ell, decideix prendre les armes ell mateix contra Zaun. Això el fa trobar-se amb una de les cares de la guerra, les baixes civils, cosa que el fa recular i recórrer a la diplomàcia. O la Mel, que rebutja la violència, no només perquè és plenament conscient de les implicacions de la guerra, gràcies als seus orígens com a noxiana, sinó com a símbol de la desvinculació amb la seva família, a la qual vol superar per a deixar de viure la seva ombra. De vegades, la violència Arcane és guai, estilitzada i amb coreografies impressionants i ritmes mètrics acompanyats de cançons enèrgiques. D'altres, és visceral, gràfica i tràgica, però mai és banal. Cada escena té sentit i justificació dins del seu context i s'encarrega de sumar el missatge final de l'obra. La sèrie entén que la resposta a la violència és més violència, tal com explica en Vander, però la situació de la qual parteix la gent de Zaun ja és una de violència i opressió constant imposada per Piltover. O és que condemnar tota una població a la toxicitat de les extraccions mineres, les fàbriques i els productes químics i a la pobresa, la misèria i unes condicions de vida repugnants no és violència? És completament lògic, aleshores, que hi hagi un sector de Zaun, encapçalat per la Savika, que vol reprendre la lluita contra Piltover, i que fruit d'aquesta desesperació recorrin en Silco, un individu disposat al que sigui per obtenir els seus objectius, al contrari d'en Vander. De fet, és precisament això el que fa que en Silco guanyi el seu enfrontament amb en Vander, que no és capaç de decidir-se acabar amb ell fins i tot quan té l'oportunitat. Al capdavall, en un món tan injust i agressiu com el que proposa Arcane, és impossible mantenir-se al marge. La violència, tard o d'hora, acaba trucant a les portes de tothom. Més enllà de la introducció, la primera escena on l'ús del color predomina en la composició és el primer descens a les línies, la zona més profunda i marginal de Zaun. El color principal a la composició és el verd.
un verd groguenc que s'intercala amb els negres i grisos dels edificis. El verd és un color associat a la natura, al creixement i l'esperança, però també a la toxicitat i el verí, significat que adopta en aquest context i que queda accentuat amb la barreja amb el groc. Aquesta llum verda ve d'alguns dels domicilis i botigues, no de fanals o cap mobiliari urbà. De fet, els carrers de Zaun no tenen enllumenat públic i predomina la foscor. Tot això canvia quan arribem a The Last Drop, la taverna d'en Vander. Aquesta no només emet una llum que s'escampa a través de la plaça, sinó que és una llum càlida, d'un groc ataronjat, no pas verdós, com la resta dels edificis de les línies. Té sentit, la taverna no només és el punt de trobada de molts zaunins, sinó també la llar de la vall i la seva colla. És aquest color el que s'associa principalment amb Vander, no només la figura paterna dels nens, sinó el líder popular i representant de Zaun, qui s'ha encarregat de construir una comunitat amb les poques eines i oportunitats del món subterrani. Aquesta llum càlida desapareix quan en Silco pren el poder del lloc i el converteix en la seva base d'operacions. Els colors grocs ataronjats ara canvien per un verd tòxic. El verd del submón continua present, però comparteix espai amb nons blaus, porpres i vermells, que fan pampallugues i s'il·luminen de forma intensa. Les línies són més bullicioses que mai, fins i tot veiem cotxes transitar als carrers, però això no vol dir que Zaun hagi sanat, més aviat al contrari. Zaun ha emmalaltit, ja no hi ha rastre d'aquest groc càlid enlloc. Quan la vall intenta motivar la Powder, la porta a un terrat amb una panoràmica de tota Zaun. Aquí, les llums que emanen dels edificis no són verdes, són de fet del mateix color i calidesa que a The Last Drop, en contraposició amb Piltover, que és envoltat d'una aura tòxica, malèfica i fosca. Tan fosca, de fet, que només podem distingir la silueta de la part alta de la ciutat, que sembla el castell d'en Dràcula. Al segon capítol, aquest color torna per a representar Piltover, i és que se'ns mostren dues de les seves cares més fosques, la deshumanització i abús que fan dels pobres de Zaun, i com d'elitista i saber que és el govern de Piltover. Els carrers de Piltover es tornen a il·luminar d'un color verd apagat. Ho veiem quan la vall i en Vander s'observen la ciutat superior des del pont, on els colors càlids romanen amb les ofrenes als zaunins assassinats a la massacre. I ho tornem a veure quan en Jace, que es troba al seu moment més baix, s'aproxima a la vora del seu antic taller per a fantasejar amb la idea de suïcidar-se. Una altra escena digna d'esment pel que fa a l'ús del color és la presentació d'en Silco. A l'escena predominen el blau, el turquesa i el fúcsia, colors freds que en aquest context fan èmfasi a la fredor i la toxicitat d'en Silco i la seva banda. Com no podia ser de cap altra manera, i és que en Silco és el més proper que té la sèrie a un antagonista. Un cacic que fa de Piltover un cau de drogadicció i violència. Tanmateix, hi ha altres detalls que afegeixen contrast a la seva personalitat. La taula davant d'en Silco té una mena de làmpada de la qual brolla una llum càlida, similar a les que havíem vist abans. Seu de cara a aquesta llum, però la llum no el toca. La poca llum que l'il·lumina prové del blau que predomina al plànol. En Silco se'ns és presentat com una persona tòxica, freda, sense escrúpols, però també se'l relaciona amb aquesta calidesa associada a aquells qui senten que Zaun és la seva llar, un lloc digne pel qual lluitar. I és que en Silco, malgrat tots els seus actes horribles, lluita pel mateix que han lluitat en Vander i la vall, per la justícia i el benestar del seu poble. De vegades, el color no és utilitzat a través de grans demostracions, on aquest té un pes cabdal en la composició. I hi ha vegades en què hi és de forma subtil, en detalls, com ara la corbata vermella d'en Jace. La corbata vermella d'en Jace contrasta amb l'uniforme de l'acadèmia, que és d'un blanc i gran apagats. En Jace s'ha allunyat de les normes i tutela de l'acadèmia per a dur una investigació independent. Si ens fixem en el Víctor, la seva corbata és blanca, que combina millor amb la resta de l'uniforme. Segurament sigui l'oficial, de fet. La corbata d'aquest vermell intens és un símbol de la seva desviació de l'acadèmia, alhora que de la seva passió en la seva investigació. A l'acte 2, si ens hi fixem, la corbata d'ambdós es torna grana, ja que tornen a estar sota la tutela del Consell. D'altres vegades, el color simplement acompanya el to de l'escena, com en el cas del rosa ataronjat del cel, quan la Mel sedueix en Jace, o a l'escena en què en Víctor es comença a vincular amb el Hextech. En aquesta escena, en Víctor supera la seva malaltia i és capaç de moure's sense crossa, a canvi de deixar que la Hextech es fusioni amb el seu cos. Però això no només és perillós per la inestabilitat del Hextech, sinó perquè aquest camí l'està canviant, fet més que palès en la seva pell, que comença a mutar i canviar de color. Per a representar això, Arkane decideix situar l'escena de nit, a la foscor, amb el cel d'un blau que no només recorda el color associat al Hextech,
sinó que acompanya el to d'un moment tan veritablement negatiu per al seu protagonista. Si he de decidir quin és el tema principal d'Arcane, diré que al capdavall Arcane és una sèrie sobre la dualitat, sobre dos elements oposats intentant conviure i les conseqüències d'aquest enfrontament. Tot i així, la dualitat de l'argument no només es presenta en un element i una contrapart exògena, sinó també en la mateixa personalitat i dilemes dels personatges, que es troben constantment en disjuntives. Aquesta dualitat, de fet, és representada a través del disseny dels personatges, com ara el pentinat de la Vi, els colors de la Jinx, el braçal d'en Vander, l'ull d'en Silco i el braç del Savika. Una de les dicotomies principals de la sèrie és la que es manté entre Zaun i Piltover. Piltover controla i oprimeix Zaun. Els privilegis de la seva ciutadania es construeixen gràcies a la pobresa dels zaunins. Com a ciutat opulent i segura, Piltover i els seus personatges són representats amb simetria i colors blancs, blaus i daurats. A més, a Piltover es veu el cel. Els espais i les composicions són obertes, perquè per a una ciutat on el progrés sembla ser la màxima, el límit és el cel. A Zaun, i concretament a les línies, els carrers són tancats i no es veu el cel. La composició és carregada i asfixiant. Literalment estan escanyats per Piltover. No cal ni dir que Zaun i els seus personatges són representats de forma asimètrica, totalment descompensada, i les robes sovint incorporen colors foscos i apagats, no només com a contraposició als habitants de Piltover, sinó perquè no es poden permetre comprar robes amb altres tints. Segurament el personatge que més ha de bregar amb la dualitat sigui la Jinx, o la Powder. Bé, precisament d'això es tracta. Aquest conflicte està carregat d'altres dicotomies. Vi o Silco, el perdó o la culpa, la violència o l'amor, la solitud o retrobar-te amb la teva família. Com ja he dit, aquest conflicte està expressat en el seu disseny. El seu color principal és el blau. Els seus cabells, roba i ulls ho són. Aquest blau, en certa manera, la vincula amb els cristalls Hextech que van causar l'explosió que donaria pas al Jinx, però d'una tonalitat més clara i expressiva. No és el blau fosc que transmet seguretat, com aquell que porten els policies. El rosa és el seu segon color, el color de la Vi abans que se separessin. Aquests colors es barallen entre ells a través de tot el seu cos, de la mateixa manera que aquestes dues identitats intenten sobreposar-se a l'altra constantment. Una altra de les dicotomies principals de la sèrie és la que conformen en Heimerdinger i en Victor i en Jace. La dualitat entre aquests personatges representa també altres conflictes. Màgia o tecnologia? L'esperit revolucionari del jovent o la moderació de la senectut? Democratitzar la tecnologia o concedir-la a les masses només quan uns tecnòcrates ho considerin adient? En Heimerdinger, com a representant de la paciència i moderació de la bellesa, es nega en un començament a que el Hextech sigui desenvolupat. A l'acte 2, però, l'accepta només si s'incorpora de forma lenta i segura. Tot això per la por a la destrucció que pot provocar quelcom tan misteriós i desblocat com l'arcà. En Jace i en Victor, per altra banda, com a humans que són, no volen esperar i consideren que cal explotar el Hextech de forma immediata per a millorar les vides de la gent. Però la postura d'en Jace aquí és de certa ambigüitat. No representa clarament cap dels dos pols. Aquest es troba en un conflicte constant. Això provoca que en Jace es deixi influenciar per en Heimerdinger i reculi, cosa que provoca discrepàncies entre ell i en Victor, que segueix fidel al seu projecte. Un altre dels conflictes principals entre aquests personatges rau en les seves abismals diferències vitals. En Heimerdinger és un Yordle, i els Yordles són famosos per no envellir, així que en Heimerdinger viu d'esquenes a la mort. En Victor, per altra banda, no només és un humà, sinó que des de nen arrossega una malaltia degenerativa que el fa dependre d'unes crosses i que, a partir del segon acte, amenaça amb arrabassar-li la vida. En cert punt, ambdós personatges parlen sobre el diagnòstic mèdic d'en Victor, que lamenta la seva mort prematura per no poder haver deixat la seva petja del món. En Heimerdinger, que mai ha hagut de bregar amb la possibilitat de morir, no pot donar-li cap consol. De fet, en aquell moment observa una papallona que apareix en escena, com a clara metàfora de la fragilitat de la vida dels humans, des de la seva perspectiva. En Jace i en Victor també presenten un conflicte entre ells al voltant del seu projecte científic. En Jace deixa davant del seu ofici com a investigador i el seu somni, primer com a figura pública i responsable del miracle del Hextech i posteriorment com a polític. Tot això mentre en Victor roman a l'ombra, sense abandonar mai la seva vocació. Si en Victor marca el seu propi camí durant tota la sèrie, en Jace es deixa influenciar per tothom. Primer pel Heimerdinger, després per la Mel i finalment per l'envesa, cosa que provoca que cada vegada s'allunyi més del Victor. Mentre en Jace es torna polític i comença un romanç amb la Mel,
en Víctor s'hi deixa literalment la vida al Hextech. Literalment es vincula amb aquesta. Vessa la seva sang sobre el dispositiu, mentre que en Jace... vessa una altra cosa. Aquesta divisió se'ns mostra amb detalls constants, com ara que mentre en Víctor manipula les gemes, en Jace es miri al mirall, o la tassa amb la seva cara que tapa en Víctor. Quan en Jace es planteja fer cas a la Mel i construir una arma amb el Hextech, en Víctor s'hi oposa. Va en contra de tot el que havien proposat que era el seu projecte. La seva postura queda remarcada en aquell precís moment just quan en Víctor desarma una de les bombes de la Jinx, que semblava a punt d'esclatar. Fa res he dit que en Víctor, a diferència d'en Jace, marca el seu propi camí i no es deixa influenciar per ningú. Però això no és del tot cert. En Víctor arriba un atzucac a la seva investigació, però gràcies al consell d'en Singe entén que ha de creuar les línies vermelles que s'havia marcat pel bé del seu projecte. I és que l'únic motiu de ser d'en Singe són els seus experiments. Està disposat a sacrificar-ho tot per a triomfar en les seves investigacions. Ell mateix ho diu. Love and legacy are the sacrifices we make for progress. Ara en Víctor està disposat a tot, fins i tot al Shimmer, per tal de sobreviure i proseguir amb la investigació. El conflicte entre en Víctor i en Singe no és l'únic, amb un caràcter intergeneracional. La relació entre el Savica i la Jinx també ho és, en certa manera. Aquesta en concret és peculiar. Per una banda, semblen dos pols completament oposats. La Jinx és irresponsable i impredictible, i la Savica és fidel i afectiva. Però per l'altra, m'agrada pensar que són un reflex del conflicte intern d'en Silco. La motivació inicial d'en Silco és la llibertat de Zaun, costi el que costi, representada per la Savica, una soldat fidel i competent que sempre fa el que li ordenen, que creu en aquest projecte. La Jinx suposa el contrari per en Silco, és una desviació del seu projecte original. Sovint és erràtica i embolica els plans d'en Silco, que cedeix davant dels seus capricis perquè l'estima. La Jinx és per en Silco tot allò que no està disposat a pagar, els sacrificis que es fan pels fills. I parlant de fills, la Mel és una dona que viu a l'ombra de la seva família, sobretot de la seva mare, de la qual vol desvincular-se. És molt ambiciosa i exitosa, la persona més rica de Piltover. De fet, fa de Piltover la seva llar i la seva pròpia lluita com a símbol de la seva desvinculació amb els Mother d'Inoxus. També pot arribar a ser molt manipuladora, és la intenció que té amb el Jace. Un tret que hereta de la seva mare, per molt que ella vulgui desdir-se'n. De fet, ambdues acaben manipulant-lo. Això se'ns presenta en forma de metàfora quan, d'entre tots els objectes que li ofereix un comerciant, escull una joguina per nens. Encara no se'ns és revelat a la primera temporada, però l'Envesa adverteix d'un gran perill que amenaça la seva família, que és, de fet, la seva única motivació per irrompre a Piltover. La motivació principal del personatge és la seva família. Ell així ho expressa quan diu que I would set the world ablaze to protect our family. si la Mesa representa el poder dels llaços familiars, la Mel representa l'emancipació d'aquests, o almenys el seu intent. El cas de la Caitlyn i la Vi és peculiar, perquè, a diferència de la resta de dualitats de la sèrie, aquesta no és tan oposada. Més aviat, la relació entre el que representen ambdós personatges és complementària, no antagònica. La Caitlyn és una persona protectora i confiable. No és una pacifista, però està disposada a renunciar a la violència per a protegir els seus, tal i com fa quan intercanvia el seu rifle pel medicament que necessita la Vi. Literalment està renunciant a la seva arma per a salvar algú. La Vi, per altra banda, és una persona molt violenta. La seva vida a Zaun i 7 anys a la presó han provocat que s'acostumi a fer servir la violència per a tractar amb els seus conflictes. En certa manera, la Caitlyn complementa la Vi. Per a una persona en guàrdia constantment, poder comptar amb algú disposat a cedir és un alleujament, a més d'una lliçó per a la Vi pel que fa a la seva actitud amb el món. En tot cas, ambdues són un punt d'unió entre Zaun i Piltover. La prova que no tothom a la banda contrària del pont és un enemic a vèncer. De fet, inicialment la Caitlyn és associada al color blau, que ha predominat tant els seus ulls i cabells com el seu uniforme. Un color associat a la protecció. La Vi, per altra banda, està clarament representada per un vermell rosat. Un color molt intens i que clarament representa la violència. Quan la Caitlyn acompanya la Vi a Zaun, la seva roba canvia de color. Ara és violeta. I quin color obtens si barreges blau i vermell? Exacte, violeta. La Caitlyn, més que la Vi, aprèn a humanitzar la gent de Zaun gràcies al seu viatge amb ella. La Vi, per altra banda, no fa aquesta transició. Tot i guanyar-se l'estima de la Caitlyn, la seva postura contra Piltover segueix sent la mateixa. És lògic, la repressió contra Zaun segueix en peu. Com a últim detall, hi ha una escena al capítol 8 en què ambdues estan estirades a un llit, fent el que sembla que és el símbol del yin i el yang. Dos mons i perspectives oposades en equilibri. La relació entre Jinx i Echo és particular,
perquè simbolitza la situació de Zaun a partir del segon acte. L'Echo viu en comunitat amb els Firelight, allunyats i amagats de la resta de Zaun. Viuen sota l'ombra d'un arbre que ha pogut florir entre tota la pol·lució de la ciutat subterrània. De la mateixa manera que, malgrat com de fotudes són les coses des que en Silco va arribar al poder, els Firelight han pogut sorgir. L'Echo representa l'esperança i el floriment d'una alternativa a un sistema injust. La Jinx és just al contrari. Viu en un cau allunyat, sola i a la vora d'un precipici. Al contrari que els Firelight, ella no té una llar, simplement un cau on amagar-se. La Jinx representa el contrari que l'Echo, el sucumbir a la foscor i la corrupció. Aquesta nova cara de Zaun tan podrida i autodestructiva. En certa manera, Echo i Jinx són un símbol del que ha passat amb Zaun. La seva relació no sempre fou dicotòmica. Aquesta s'originà molts anys enrere en forma d'amistat infantil. I és que hi hagué un temps en què, malgrat tot, Zaun almenys tenia una cosa que recórrer: a la unitat. Ara, Zaun està enfrontada i ferida en una lluita fratricida, que només pot acabar en l'autodestrucció, tal i com acaba l'enfrontament entre Jinx i Echo, amb una autoimmolació. L'Echo també manté una altra relació de dualitat amb en Heimerdinger. En Heimerdinger s'ha passat tant de temps a les altes esferes que ha oblidat el seu propòsit inicial, l'objectiu que va portar a la fundació de Piltover: el progrés, millorar la vida de la gent. L'expulsió del Consell fa que deixi de veure el sentit de tot plegat. Piltover ja no el necessita, o almenys així ho expressa el Consell, cosa que el porta a marxar a Zaun i a trobar-se amb l'altra cara de la moneda, la pobresa i conflictes de la ciutat subterrània, dels quals ell també n'és responsable, tot i haver-los ignorat durant tot aquest temps. I és que en Heimerdinger és un visionari, un home que només ha sapigut mirar cap al futur, advertint de les experiències del passat, però mai aterrant al present. L'Echo, per altra banda, representa el jovent en lluita per la justícia al món i serveix al Heimerdinger com a enllaç amb el present. Tot i això, la seva lluita, per molt justa que sigui, és estèril. Els Firelight, com a representants de Zaun, estan en guerra amb el Silco i els barons químics, és a dir, amb Zaun. Una guerra que sembla que no guanyaran, perquè guanyi qui guanyi, perd Zaun. L'Echo i els Firelight no es poden permetre mirar cap al futur. Lluiten per dignitat. El present és lluita, però el futur no és seu. És aquí on en Heimerdinger sembla que complementarà l'Echo i els Firelight, amb el tutelatge i experiència d'una figura paterna, a més d'un geni científic, i on present i futur s'ajuntaran finalment. Però més enllà d'això, i de la mateixa manera que la Val i la Caitlyn, la seva relació suposa un nexe entre Zaun i Piltover. Un punt de trobada que no es pot donar a través de les institucions polítiques i de les eines del sistema, sinó des de baix, de forma horitzontal. El conflicte entre en Silco i en Vander és probablement un dels més tràgics de la sèrie. El que en un moment foren dos amics units pels mateixos anhels de llibertat es va acabar transformant en una lluita fratricida. En Vander no va poder seguir endavant amb una lluita que estava assassinant el seu poble. Totalment respectable, però la mateixa situació per la qual van decidir començar a lluitar ja feia morir el seu poble. En Silco és plenament conscient d'aquesta contradicció, però també del fet que, tal i com ho expressa ell, l'única oportunitat de vèncer un contrincant més fort és estar disposat a tot per a guanyar, i ell és plenament disposat a fer-ho, o almenys ho era. I és que en Silco, malgrat el seu extremisme inicial, acaba renunciant al seu projecte revolucionari per por i amor, com en Vander. Arcane potser no és una sèrie de temàtica política, com ho seria House of Cards, però això no vol dir que no parli sobre política, menys encara partint de la base que tot acte és polític. Però és que Arcane és plenament conscient de les implicacions polítiques del seu relat, tot i que no n'aprofundeixi. I és que al capdavall, els conflictes d'Arcane s'engloben en una lluita de classes inherent al món capitalista que proposa la sèrie. Per exemple, en Jace és un clar exponent de la classe mitjana petit burgesa. Viu a Piltover, on té un petit o mitjà negoci familiar. A més, està patrocinat per uns mecenes, és a dir, viu a l'ombra de la classe benestant comercial de la ciutat, a la qual té un cert ressentiment. Les aspiracions polítiques d'en Jace, a més, estan marcades per un profund caràcter reformista, a diferència de l'alta burgesia, que no pretén canviar l'estatus quo perquè és el màxim beneficiari d'aquest. Les classes mitjanes, durant bona part de la seva història, han encapçalat els sectors reformistes de la política. La seva postura d'ambigüitat respecte al sistema capitalista ve donada per la seva postura com a beneficiaris parcials.
El sistema els situa a mig camí en els repartiments de la riquesa i les xarxes clientelars. Viuen a l'ombra de la burgesia i projecten la seva pròpia ombra sobre les classes baixes. En Jace pretén ajudar els més desfavorits amb les seves innovacions tècniques i amb la seva tasca política, com si les causes de les precàries condicions de vida dels treballadors fossin limitacions tecnològiques o la manca de voluntat o corrupció dels governants, no un dels molts símptomes del sistema. En Jace, tot i les seves nobles intencions, no pot aconseguir els seus objectius, i és que la seva perspectiva està totalment desclassada. Parteix de la mateixa lògica i ètica de les classes benestants. Com de representatiu és que, quan en Jace presenta els guantallets, no faci cap esment sobre les millores a la seguretat o benestar dels treballadors, simplement a la seva productivitat. El Consell, per altra banda, s'alça com a òrgan legislatiu d'ambdues ciutats. Fins l'arribada d'en Jace està monopolitzat per l'alta burgesia, una alta burgesia comerciant. Que una ciutat que pretenia ser el bressol del progrés social i tecnològic estigui governada per una casta de comerciants deixa palesa la desviació respecte al seu projecte original. A l'hora de la veritat, aquest Consell de burgesos s'estima més mantenir el seu estatus de riquesa i poder que la seguretat de Piltover. Ho deixen ben clar quan en Jace proposa aturar l'activitat dels hacks portals i ells s'hi neguen. Això deixa palesa una de les moltes contraccions del sistema capitalista, que també es trasllada aquí. El principi d'acumulació capitalista contra la credibilitat de les institucions polítiques que legitimen el sistema i permeten aquesta mateixa acumulació capitalista. Però les contradiccions no són únicament inherents a les classes altes. Zaun també és encomana d'aquesta contradicció. Amb en Silco, els òrgans de poder del sistema que oprimeixen Zaun són replicats pels mateixos zaunins. Si Piltover és governat per un consell d'aristòcrates comerciants, Zaun és governada per un consell d'aristòcrates traficants i criminals. Si Piltover està dominada per l'alta burgesia, ara Zaun té la seva pròpia burgesia. No s'està construint una alternativa vàlida al sistema opressor. Aquest s'està reproduint. El sentiment general de Piltover sobre Zaun és de rebuig i condescendència. Els Enforcers es posen màscares d'oxigen quan baixen a Zaun, ja que allà l'oxigen és tòxic, gràcies a les extraccions mineres i les fàbriques. Ells no són d'aquell món, tot i que el controlin. Vull dir, ni tan sols es dignen a respirar el mateix aire que els zaunins. Per a la ciutat superior, Zaun no és més que un pou de brutícia, crim i conflicte, ple de gent violenta, pràcticament d'animals. És irònic i profundament hipòcrita que Piltover faci servir això per a deshumanitzar la gent de Zaun. El mateix que tant critiquen és un producte del jou al qual sotmeten la ciutat subterrània. Si els zaunins viuen en barris bruts i contaminats, és per les mines i les fàbriques que Piltover imposa per alimentar la seva economia. Si el contraband i el crim floreixen és perquè els precaris treballadors a les fàbriques i a les mines són mal pagats i tenen unes condicions infrahumanes. Si la gent de Zaun fa ús de la violència és per la desesperació, arran la manca de recursos i oportunitats que se'ls atorga. I si Zaun s'aixeca per a combatre Piltover és per alliberar-se del món de merda i misèria que Piltover els hi ha imposat. Però, de nou, una de les moltes contradiccions del sistema, que també es dona al nostre món. Aquesta postura de deshumanització amb les classes baixes també es va donar entre la nostra burgesia, que sovint veia els treballadors com una massa ignorant, bruta, violenta i com a l'antítesi de la civilització. Friedrich Engels explicava la situació de la classe obrera a Anglaterra al cavaller en una carta a l'editor del diari Manchester Guardian. La carta denunciava que alguns dels carrers principals de la ciutat estaven plens de captaires demanant almoina i que, cito textualment, intenten despertar la pena dels viandants en la més desvergonyida i molesta de les maneres. Mostren les seves robes esquinçades, aspecte malaltís i repugnants ferides i deformitats. A això, la dona que escrivia la carta afegia que ella, com a pagadora d'impostos i com a donant habitual de la caritat, s'havia guanyat el dret a estalviar-se aquestes molèsties. No només això, sinó que sentenciava afirmant que la policia hauria de protegir la gent com ella d'aquest tipus d'interaccions. I això és la moral burgesa. Condemnar la majoria de la població als treballs i les condicions que originen el teu benefici per a girar la cara amb condescendència quan el resultat d'aquestes condicions aparegui davant de tu. L'ambientació d'Arcane pertany a l'steampunk, un subgènere de la fantasia i la ciència-ficció. Aquest barreja una estètica basada en les màquines de vapor de la revolució industrial i una tecnologia contemporània o fins i tot futurista. És habitual que les obres steampunk ignorin o obviïn els problemes socials i la lluita de classes inherent a l'època en què s'inspira. En aquest cas, l'steampunk queda desposseït de la seva essència i esdevé una simple opció estètica.
Això no passa a Arcane. Arcane és plenament conscient de l'essència i les contradiccions del món que proposa l'steampunk i les fa servir al seu favor. La revolució industrial fou la innovació tecnològica més determinant de la història, després de la revolució neolítica. Un període en què l'enginy i creativitat humanes van florir i que va veure néixer molts dels invents que han transformat la societat humana, com ara la fotografia, l'automòbil, el ferrocarril, la ràdio, el motor elèctric, la bombeta... Però aquesta època d'esplendor no és més que una de les cares de la moneda, perquè el cert és que tot aquest creixement i expansió es va posar en marxa gràcies a la pobresa, la marginalitat, la fam, el fred, el treball infantil, l'explotació sexual, la guerra i, en definitiva, l'explotació de la classe obrera. Piltover i Zaun parteixen d'això mateix. D'una banda, Piltover, la ciutat més avançada tecnològicament del món i segurament el nivell de vida més sofisticat, i per l'altra, Zaun, una ciutat escanyada per Piltover, amb un nivell de vida absurdament baix, i on els seus habitants es barallen o comparteixen els pocs recursos que tenen. Al nostre món, la burgesia va incorporar el mateix pensament a través del darwinisme social, per tal de justificar les greus desigualtats del capitalisme. Segons aquesta teoria, el capitalisme retorna a cada individu el valor que aquest aporta a la societat. Tant rics com pobres ho serien per mèrits propis. No cal ni dir com d'estèril és una teoria que afirma que els diners són la recompensa per la teva aportació a la societat, quan el que aquesta teoria creu que té més valor social són els mateixos diners. Arcane proposa un món fictici on la ciència-ficció i la fantasia es barregen. Un món, en concepte, molt allunyat del nostre, però que tot i així ens resulta molt proper. I és que hi ha moltes altres obres que se situen al nostre món i que, tot i així, resulten tan artificials, tan poc humanes i amb tan poc cor en comparació. Arcane és una sèrie molt universal. Els seus personatges, conflictes i històries estan fetes amb tanta delicadesa, intel·ligència i empatia que és impossible no connectar-hi. Ara mateix, Arcane és la meva sèrie preferida i no em puc imaginar cap altra superant l'impacte que ha provocat en mi. Qui m'ho hauria de dir, que gràcies a una sèrie del League of Legends, un dels videojocs més infames i repugnants, ens acabarien donant aquesta obra mestra. Flipa. En fi, espero que us hagi agradat el vídeo, like, subscribe i tot allò que s'acostuma a dir. El que sí que m'agradaria és que comenteu el que us ha semblat el vídeo, tant coses bones com dolentes. No per l'algoritme ni res d'això, simplement m'agradaria saber què penseu del vídeo. Au, que vagi bé.